Llavors seguim amb algunes fotos. Aquest és el segon retir, el del 2024, fa uns 6 mesos, al desembre, amb les 3 persones que vam ser, les coses que vam fer, per a que pugueu veure una mica l'entorn, que era la província de Tarragona, una zona de molins de vent, les passejades, els rituals que vam fer. Vam portar també llibres que creiem relacionats amb el dolor de llengua i vam fer com una biblioteca i vam dir, en algun moment a la nit que tinguem llibre podem anar investigant lliurement els llibres, prendre notes, apunts, lliurement, no? Un espai més creatiu. I això va ser un cap de setmana molt xulo, molt tranquil. Molt tranquil. Tranquil·litat quasi total, relax. La casa estava per nosaltres sola. Aquí teniu algunes fotos que vaig seleccionar. Llibres per a baix, converses, passejades. Algo molt informal i el menjar també era macrobiòtic, que era una experiència per nosaltres, que és com vegà.